Doncs comencem. Sí, quan vulgueu. Sí? Sí, sí. Mami, va. Explica en 30 segons qui ets, nom i edat i què fas a la Politècnica. Soc la Gemma Rostoller, tinc 47 anys i soc tècnic de laboratori de l'enginyeria química de la Politècnica i de Facultat de Ciències. I la nostra feina, que més és una mica de fullets, ajudem a preparar les pràctiques, a comprar, a demanar pressupostos i adquirir tot el material necessari, sigui material de laboratori o raïms, cremes de llet, suc de poma, salsa de tomata o agitadors multifuncions. Som una mica polivalents. I també gestionem tots els residus que genera els laboratoris. Els gestionem, els separem i els portem a gestionar. Molt bé. Dues preguntes sobre la teva personalitat. Primera, si poguessis escollir una persona, del present o del passat, per anar a sopar, qui escolliries? Bueno, com que sóc així una mica hiperactiva, faria un primer plat amb la Rosa d'Espanya, que ho he dit sempre, perquè, mira, tinc una... Sempre m'ha causat tendresa i sempre crec que, mira, m'ha creat... Com us ho explicaria? Hi ha persones que necessiten com que se'ls estimi i aquesta noia sempre ho he dit des del primer dia que va sortir a la tele que la convidaria a sopar. Això el primer plat. El segon plat aniríem amb Gonzalo Boy, perquè m'encanta les converses de política i penso que seria molt interessant. I de postres m'aniria amb l'Henry. I ahí lo dejo. Molt bé, perfecte. I segona pregunta sobre la teva personalitat. Si poguessis ser una superheroïna, qui t'agradaria ser? Primer tindria un problema pel vestuari que porten, perquè esclar, per enfundar-me dintre aquelles malles ja és com impossible. No hi ha superheroïna ni superheroi que em pugui enfundar jo el vestuari. I segon, a part de que considero que són molt sexistes, si pogués ser realment superheroïna, penso que passaria amb l'anonimat i m'hauria d'inventar un personatge. Molt bé, ara tres preguntes curtes, per respondre amb una paraula o dos. Primera, recomana un llibre. Recomanaria Els fons de Madison, perquè va ser el primer llibre voluntari que vaig llegir i d'aquí em va obrir un món a la lectura. Segona, quina és la teva pel·lícula preferida? La pel·lícula preferida la tinc claríssima des del moment que la vaig veure. Són Tomàquets Verds Fregits, perquè és una pel·lícula que quan més vegades la veig, més missatges em dona. I tercera i última pregunta, quin és el teu hobby preferit? El meu hobby preferit ficaria tot el món de la faràndula, sigui dansa, pintura, escultura, teatre, cinema i tot el relacionat amb la creació. I ja per acabar, demanem que acabis la següent frase amb una sola paraula, que defineixi la Politècnica. Acaba la frase, la Politècnica és... Doncs la Politècnica és com una injecció de serotonina diària. No acabar més paraules. Molt bé. Perfecte. Super, no? Molt bé. Para de gravar, corta't.